Bueno, sóc el Joan, aquest són els Tabalot i això és la ruta de la locura. Bueno, bon dia, Estella. Sí? Sí. La cervesa preferida d'Estrella. Crec que aquest vídeo ens veurà una merda, es veurà superfosc i borrós, però bueno, almenys podrem comentar-ho i si no us agrada tanqueu els ulls. Ahir no vaig fer vídeos a la nit, però estimeu, tenim molta fam, i avui ens hem aixecat a les 5 del matí, els collons, per poder marxar a les 6:30. A les 6 ha vingut tot el grup de la barra. Sí, és veritat. Hòstia, aquí està molt poca gent anant a gravar, però a les 6 han vingut a cantar uns senyors. Bueno, que però s'haurà d'escriure millor. Bueno, uns senyors, diguem-ho així, és que la paraula són senyors. Hi havia mandolines, guitarres, una flauta travessera, i tots cantaven. I menys l'home del meu costat que cantava, pobre. Bueno, intentava cantar. No? Hòstia, allò ni expressament no passa malament, Por el amor de esa mujer. Me coges la mano, llegamos a un túnel. Come on, baby now. Baby, de la reina. I res, avui ens espera una etapa bastant llarga, la més llarga de totes, 29 quilòmetres. A veure fins on arribem, a veure si arribem per dinar. Perquè no podem anar a les Tocarà per a mitges. O si no, parar a los arcos i prendre pel cul, pel que te l'articulo. I, per cert, hem de buscar la foto del vino. Ah, avui sí. Avui, el hashtag hoy sí, Hoy sí, mañana también. la pillo en la fuente del vino. Què vols que tregui? Pilles fàbrica. Ah, hashtags, a muerte. Senyores i senyors, ja queda poc. No ho veurem, per culpa del resto, però... Diu la llegenda que una colla de joves de Terrassa decidiren llançar-se a l'aventura a la búsqueda de la Fuente del Vino. Llarg fou el seu viatge i feixuga la seva càrrega. Després de passar 1000 peripècies i d'haver vençut les adversitats del camí, seguien sense trobar-la. Les pujades es feien eternes i l'horitzó no arribava mai, fins al punt que van començar a desesperar. Van perdre tota esperança de trobar l'anhelada font i començaren a caure en pensaments obscurs que els incitaven a rendir-se. Però, quan menys s'ho esperaven... Realment tots pensàvem que el que buscava era això. Però s'han donat compte del que buscava. Era això. Una màquina expendedora de vi. He cremat encara. Us presento el peregrino que camina Sembla de Hogwarts, això. amb la pose més còmoda del món. Ahí con el brazo cruzado y dando ahí palmaditas de chochete. Pa. Sí, es que el pobrete está
I amb la mà esquerra fent... Plasca, plasca. Que no mira... Cop als ous. Sí. Molt bé, va. Ara preguntem si es pot fer... Sí. No, que farem la veritat. No, la veure on està. Hola. No puc fer fotos, tio, no puc fer fotos. S'ho hem d'arreglar. Joan, mira que hi ha una webcam. Tienes la fuente del vino aquí, que un cocot d'aigua. No, buscar. Bueno. Quiero morir. No, què canya. Bicis, t'han passat moltes bicis ara. Viejo. Perdona, massa. Ah, no, són ells. Bueno, em ve un altre igualment. Bueno, si estem aquí, podrà passar. Que sí. Què tal, Mercè, com ho trobem? Molt bé. Sí? Jo. Estem anant cap a Arcos. Arto pel cul, està putos Arcos aquest. Pues res. Estem aquí sota un sol justisser, havia de ploure. Olla, una olla plourà. Mira quin sol que fa. Ahí estamos. I res. Aguantar com es pugui, que fa molta calor, estem tots pillant bastant. Però bueno, anem tirant a bon ritme, així que no ens desmoralitzem, estem feliços i contents. Y estamos en un camino de flores. Flores de colores, no, porque son blancas. Bueno, blanca también es un color, ¿no? ¿De qué color lo quieres? Hem passat 3 grogues. Hem passat 3 grogues. Ara ja farem la propera connexió quan estiguem evaporats del tot. O si s'ha tapat farem una plorant perquè per fi no farà calor. Así que senyors i senyors, continuem el camí de Santiago. Viva el pan, viva el vino, viva la fuente del vino, y en tu culo... Nada. Bueno. Ja que no em deixen fer fotos, ho explicaré. Està començant a ploure, llavors era el moment de ficar-se la capelina, i quan ja la tenim totes tretes, No, en sèrio, para! i estàvem a punt de posar-nos la banda, de fet, quan ja he aconseguit ficar-li a la Mercè, i finalment a la Paula, ara us l'ensenyaré a prop, és molt divertit, ha mig parat de ploure, però quan no l'he posat al moment, si me l'acabaré tornant a posar segurament més tard, perquè pel que veig no para del tot, però bueno, llavors anem a fer. Salut a càmera! No sóc jo, és un fantasma. És un fantasma, oh yes. Del metge, que ve del metge. Ole. No! Bueno, i res, d'aquí... És un robot. Un robot. I res, tu, vejam si podem... És que estan marrones, Està plovent, però ha parat, ha baixat, ja no està al punt que dius, mira com poso la capelina, no farà cas. D'aquí un rato tornés al punt i llavors me la posaria. Ara, Vale? pues ja. Pues res, senyores i senyors, em sembla que està sent el punt, així que tallo connexió per ficar-me la capelina. Bé, señores y señores, estamos llegando a un pueblo llamado Sansol. ¿Sansol? ¡Sansol mis cojones! Es un chiste malo. Sansol mis cojones, Sansol. Joder, està fotent aquí lo del pulpo. Ja em pagant, cago en tot. Bueno, ja està, era per dir aquest missatge, apa, que si no se'm bull el mòbil. Madre mía. La era. Y más adelante la es. Y luego la será. Estamos on fire, ¿Esto es piedra ya o qué no? San Relámpago. Pues nada. Per si no heu sentit el xiste que ha fet l'home, que és boníssim. El dia que lleguemos a Sant Llúvia nos vamos a cagar. Bueno, doncs ara sí ja tanquem connexió. Mercè Francesc Corull, Joana Aparicio Casamada, Sansol. Encara, tot i que no m'ho acabo, Supersol, tot i que no acabo de creure-m'ho. Hala, tallem connexió. En propers capítols de la Ruta de la Cura, arribem a Torres del Río. Ens muntem una rave superguai amb uns guiris molt simpàtics.
però ens cau el puto diluvi universal. I hem d'anar a sopar vigilant de no patinar i matar-nos en l'intent. No us el perdeu. Ahir va ser el retorno de la reina, vull dir, el puente de la reina, i avui les dues torres. I acabarem a la comunitat de Logroño, eh? De la Real Madrid. El pan, pan i el vino, vino. Ahir va ser el... Clar, és com dir la roja, però borratxo. Vam dir la roja, no, la roja. Anàvem fins al cul de vi. Viva el vino! Bing, bing. Bing, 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 bing.